El Centre d'Interpretació del Patrimoni Cultural de la Conca de Barberà tindrà 5 espais dedicats a la comarca. És el projecte que vol impulsar el Consell Comarcal de la Conca amb l'ajut FEDER de més d'un milió d'euros que ha aconseguit. El museu s'instal·larà a la planta baixa d'un edifici que tindrà 1.138 metres quadrats i que s'ubicarà on hi ha l'actual edifici de Cal Massip, adquirit per l'Ajuntament de Montblanc i cedit al Consell. El museu explicarà la llegenda de Sant Jordi, el Montblanc medieval, les catedrals d'Albi i el Trepat, així com la ruta del Cister i els espais naturals de la comarca. Amb el nou edifici, el Consell vol també reorganitzar els seus serveis, situats a l'edifici annex del Palau Alanyà. Per exemple, l'objectiu és traslladar els serveis socials a aquest nou edifici i l'oficina de consum de la Conca a l'antiga saboneria. A la planta baixa d'aquest edifici serà un museu diferent, perquè no serà un museu obert a tothom, on també al costat s'hi treballarà. Per tant, serà un museu, entre cometes, obert. També aprofitarem, lògicament, l'avinentesa de, si fem aquesta ampliació, per reestructurar tots els serveis de la casa. En aquest moment, els serveis socials els tenim sota les esgolfes. Els tenim al tercer pis. I aquests serveis són els que més utilitzen, sobretot gent gran, gent impedida, i és una barrera arquitectònica molt gran. Els serveis socials de qualsevol edifici tenen que estar a la planta baixa. La saboneria es podrà visitar aquest cap de setmana en una jornada de portes obertes. La botiga, tancada als anys 70, està igual que quan va baixar la persiana. Es podrà visitar dissabte al migdia i diumenge a la tarda.